Oh, hola, bon dia a tothom i bona diada de Sant Jordi o bona setmana de Sant Jordi, com vulgueu. Jo crec que cada llibre té el seu moment i en aquest moment de la vida jo necessitava alguna que fos fàcil de llegir, que m'enganxés. M'agrada la novel·la costumbrista i vaig començar a llegir la trilogia de la Carmen Korn, que és una alemana, malgrat que es digui Carmen, una alemana que és periodista i ha fet una trilogia que es diu Dones d'una nova era. I aquest és el primer número, el segon, que és pel que estic llegint, és Temps de dones i l'altre és Quatre amigues. És la història de quatre dones que es coneixen després de la Primera Guerra Mundial i fa un seguiment històric de la seva vida a Alemanya des del voltant de la Primera Guerra Mundial fins a l'actualitat. Jo crec que és interessant i us el recomano. Bona diada.